Sant Josep, diumenge, ja després de festes de Nadal i Reis, hi ha més normalitat que el dia normal, diuen. Com els diumenges. Un toc ja normal, no fàcil. Una persona més normal. Més de totes les tecles. Bueno, vaig aquí un arròs amb bolets, risotto amb bolets. Veieu aquí, vaig a veure. Ho escalfo 2 minuts, però un 10 ja està bé, 2 ja està calent, 1 minut 10 segons i ja està bé. I un llom al forn, el forn que ja més es pot, el forn, el menja, el menja, el menja. Això aquí de llom, que del forn, i un botí, tomàquet, això de la taula. He posat ja el gel d'abans. Crec que fem llet per després de dinar. El vas d'aigua, un pegar de sentit dos, dos vas d'aigua. Dos vas d'aigua. I la rau de Montseny. Tomàquet, tomàquet, tenim aquí de gust, tenim carn de davant, dos, tres, botejar una mica, fer el pont tomàquet, ja està, veus, el xoto ja està, ja està escalfat, ja està preparat, fer el tomàquet, les dues llesques, dos costats, el tomàquet, l'oli, també a la tele, les notícies, va fer un reportatge de la U, per reciclar objectes. Un carril molt ample, un pic d'oli, un tomàquet per la tira, que em va agradar. Bé, el pont tomàquet ja està, ara escalfo el llom, ja està el risotto, jo li poso ja oli perquè ja té gustet, ja té gustet el plat aquest, el llom, si em poso un gran oli. Ja està així preparant-ho.